No, yo me he tomado un agua con gas, hombre. Yo me he tomado una agua con gas. Pero es que no va bien, quan acabem i els expliquem, ell us parlarà i us dirà el que vol transmetre quan li hem explicat la situació. Que volen aplicar una reforma laboral que va impulsar el Partit Popular en connivencia amb Convergència i Unió, ¿vale? Que va notificar el comitè d'empresa que volien vendre tota l'activitat productiva i portar-la cap a Saragossa, una nota de premsa dient que la direcció va ser la persecució entre iguals. I l'altra és intercedir per valer. Que tenim. Hem explicat la situació igual que a tots els que han vingut a explicar la situació que tenim aquí després de 57 dies de vaga. La vostra lluita, la lluita que esteu duent a terme, no l'esteu duent només a terme per vosaltres, sinó per molta gent que s'hi trobarà en circumstàncies futures i, per tant, gràcies en nom de totes les classes treballadores. Tenim molt clar que el 28 comença un país nou, però no volem que el futur s'assembli al passat. I per tant, que lluites com aquesta no poden caure en l'oblit, no poden caure en una carpeta, en un calaix, sinó que han d'estar a les taules de la prioritat política número 1. No podem perdre llocs de treball en un país. Un país sense llocs de treball no és un país sobirà. I en concret des de l'àmbit sindical s'ha demanat doncs, que fem valdre una reivindicació que també portem nosaltres molts anys darrere, que és la d'un marc català de relacions laborals, pel qual doncs, un conflicte com aquest es pugui negociar amb més proximitat i per tant amb més possibilitats de resoldre's positivament. No, realment la direcció el que pensava el 23 de juliol, que el 14 o el 15 d'agost començarien a marxar les línies de producció cap a Saragossa, haguent arribat a un acord econòmic d'extinció dels contractes. Hem de comptar que tenim entre 45 i 55 anys més de 120, o sigui el 50% de la plantilla. No volem portar a tota aquesta gent, companys i companyes, a la misèria perquè volem treballar i viure a Catalunya.